おめえの単価も大したもんだったぞ。肝っ玉の座った女だ。ぜはははは。ゾロ、ルフィ。あいつらの言う新時代ってのはクソだ。海賊が夢を見る時代が終わるって？おい！なんだ人の夢は終わらねえ! Tot el que has dit allà dintre ha estat força bé. Els has deixat a tots bocabadats. Zoro! Rufi! El nostre futur, la nova era que ells tant anomenen, és una merda! Que s'han acabat els somnis, que ja no hi ha esperança, I ara... Què diu aquest? Els somnis no s'acaben mai! Oi que no, barret de palla?